Tenim un assassinat més, tornem a xerrar d'això i crec que és preocupant i que ens retracta com a societat i hem de fer molt d'esforços per canviar això. La Marga Provenç deia que moltes vegades, ara amb els nous mitjans de comunicació, les noves tecnologies, s'exerceix també una violència masclista i una voluntat de domini, no?, de la dona ja des d'una edat molt temprana. I clar, però això només és una conseqüència, no?, una conseqüència de tota una cultura que exerceix una violència constant contra les dones. I amb això té molt a veure els mitjans de comunicació, la televisió, el cinema, la publicitat. No? Fins que no siguem conscients de tot això que envolta la violència masclista, no podrem canviar realment les coses. Evidentment, hem de fer molts esforços en temes policials perquè hem d'evitar que això es torni a produir, però també hem de fer una reflexió profunda com a societat que vagi a les arrels del problema. Una dona no pot conviure amb el seu maltractador, que si posa una denúncia ha de tenir una alternativa habitacional perquè el problema no es prolongui en els temps. Si la gent jove veu determinades pel·lícules en què la dona està tractada com un objecte, que se veu en aquest model de gènere tan establit, clar, és molt difícil. No? Jo crec que hem de fer una reflexió molt profunda, que hem de fer esforços també a l'educació i pensam que sí que és veritat que es dona bastanta llibertat al centre i que a nosaltres la democràcia ens pareix molt bé i sí que creiem que es diferencia molt d'altres mesures com les del Partit Popular amb la imposició del TIL. No és el mateix imposar la lliure elecció de cada centre que és entre cometes, no?, aquesta imposició, que imposar un model marc en el que ningú està d'acord. Sí, es diu que legislar és regular, però en termes econòmics això no és el mateix per al Partit Popular, és a dir, de regulació absoluta. Jo crec que si s'està elegint que els centres tinguin certa autonomia, jo crec que està bé, perquè una qüestió... Total autonomia. Perquè, sí, bueno, ja es veurà, perquè bueno, és un esborrany. El que passa és que, clar, si diem que tot el que surti de les cambres legislatives no és una imposició, es podem carregar tot, o sigui, bueno, tota democràcia així. Que no passi a les cambres legislatives. El que ens hem trobat amb educació reiteradament és això, canvis constants. No hi ha un acord clar i marc que defineixi les polítiques educatives durant un temps i qui paga tot això també són els nins, les nines i el professorat. Que és una qüestió de justícia que sabia com és una agressió contra la gent catalanoparlant que volia xerrar a les institucions la seva llengua. Crec que és una qüestió que respon a la igualtat d'oportunitats. Tothom podrà expressar-se en la llengua que vulgui a les institucions, però ha de ser reconegut aquest dret. Jo crec que acabarem amb un episodi més del bauzanisme. Ja vàrem acabar amb la llei de símbols i amb el TIL, i ara és el darrer escó que ens falta per acabar amb aquesta època. La veritat és que una vegada més el que se posa de relleu és que els plats trencats d'aquesta crisi els paga sempre, bueno, doncs la gent treballadora, no? I jo crec que ja feim tard en derogar aquestes dues reformes laborals, la primera del Partit Socialista, la segona del Partit Popular, que són molt agressives i que el que fan en realitat és fer més barat l'acomiadament de treballadors i treballadores i fer possible que passin coses com aquestes, no? Que des del començament de la crisi un 30% del teixit industrial a les Illes ha desaparegut. I bueno, com posen solució en això? Jo crec que han de plantejar ja solucions. Les derogacions de les reformes laborals jo crec que són importants, importantíssimes, pels treballadors i les treballadores, per aquesta pèrdua de drets que s'ha desenvolupat i que s'agreujarà, perquè ja ho estan demanant des d'Europa, des de Brussel·les, però també han de plantejar aquí que nostre un canvi de model productiu. I han de lamentar que en aquests nous pressupostos de l'any 2016 no s'hagi destinat força diners per aquestes inversions necessàries per canviar el model productiu. Jo crec que jo me quedo amb el missatge que ha donat aquest treballador, no? Quan deia nosaltres no volem negociar aquests 20 dies
que ara reconeix la reforma laboral. Nosaltres volem els nostres llocs de feina, no? És aquesta dignitat dels treballadors que defensen els seus llocs de feina, jo crec, la que ens ha de guiar en situacions com aquesta, no? Pedro Sánchez i en Rajoy els hi veig molt desesperats. Fan dos moviments a la desesperada. En Rajoy me'n recorda molt en Esperanza Aguirre, a l'Ajuntament de Madrid, tot d'una després de les eleccions, per tal de que na Manuela Carmena no pogués governar, i ella va començar a oferir muntar un ajuntament amb altres forces polítiques. Fins ara se li havia criticat. De vegades, el més complicat de les lleis és que se puguin complir, que la gent arribi a entendre que el sòl rústic no és per viure, que els espais protegits no són per viure. I fer aquesta pedagogia, que la gent arribi a respectar les lleis en aquest sentit, jo crec que és força complicat, i si cal augmentar les plantilles per fer-ho, jo estaria d'acord. Però no només és qüestió de comoditat, també és qüestió de protecció de la terra, no? Que jo crec que ja en 13,5 milions de turistes que reben cada any, jo crec que ja n'hi ha prou. I hauríem de redistribuir aquesta proporció, aquest nombre de turistes que en tenim, i tractar de fer una oferta interessant al llarg de l'any i no només als mesos d'estiu. Que recomano.